Gràcies, senyora alcaldessa. Vull començar demostrant i mostrant la nostra solidaritat a FAPA València i en les propostes que ells han fet. I dit això, dir que per segon any consecutiu els grups municipals de l'oposició ens hem vist obligats a convocar este ple de forma extraordinària. El ple que celebrem es celebra anualment en la majoria de ciutats espanyoles i valencianes, moltes d'elles dirigides per alcaldes i alcaldesses del Partit Popular. Per què no en València, senyora Barberà? Som els valencians especials i no tenim dret a una pràctica democràtica habitual com està passant en tota Espanya, o és que la senyora alcaldessa detesta debatir, parlamentar, intentar consensuar? L'any passat, en aquest debat, vostè va renunciar a debatir amb els portaveus de l'oposició. És realment una possibilitat que li permet la legislació, però és la menys democràtica, la menys participativa, la més allunyada dels comportaments democràtics del nostre entorn. Li demanem, senyora Barberà, que baixe de la trona, que participi en el debat, perquè és la seva opinió com a alcaldessa la que talla el bacallà en aquest Ajuntament. Li demanem que tinga el valor de debatir com a alcaldessa, com fan tots els seus companys arreu d'Espanya. Com està la ciutat de València? Com ha evolucionat al llarg de l'últim any? El mes de setembre d'enguany ha palesat amb contundència el final d'una època, el final del tipus de model de ciutat. En un sol mes han desaparegut del mapa dos events fonamentals, la Fórmula 1 i la subseu olímpica per a 2020. S'ha acabat per molts anys la ciutat de los eventos i tot sembla indicar que la senyora alcaldessa s'ha quedat sense model de ciutat. I ara què farem? Quin projecte de ciutat tenim? Hem de criticar amb duresa la seva forma de governar, allunyada de la ciutadania, sense cap participació, amb una contínua actitud d'ordeno i mando que moltes vegades bordeja la legalitat sense escoltar ni respectar a ningú. Li posaré alguns exemples. Vostè bordeja la legalitat, d'ètica ni en parlarem, contractant a dit a l'arquitecte senyor Lozano per a elaborar un pla especial d'ordenació dels terrenys de la Dàrsena. Això ha estat a punt de costar-li un disgust per contractar al senyor Undargarín sense respectar cap procediment en el cas del València Summit, inclòs en el cas Noos. Però vostè no és mena, senyora Barberà. Ha tornat a repetir la contractació a dit en el projecte de remodelació de la Dàrsena. Si en el cas Noos era una fundació finançada per l'Ajuntament majoritàriament, ara es tracta d'una empresa directament municipal. La seva manca de respecte, senyora Barberà, per les formes, comença a ser malaltissa. Manca endèmica de cap participació i transparència. L'any passat, en les nostres propostes, demanàvem la urgent convocatòria del Consell Social. Ha passat un any i el Consell Social de la ciutat continua sense convocar-se. Uns altres pressupostos, entre altres coses, sense poder ser analitzats. Podríem parlar de molts altres aspectes, Comissió de Medi Ambient, funcionament de les juntes municipals insatisfactori, absència de cap plantejament participatiu en la confecció de pressupostos, consells escolars, com s'acaben de recordar. Clar, quan es mesura la transparència dels ajuntaments, València es queda en la cua de tota Espanya, exactament en el lloc 100 de 110 analitzats. Ens alegrem que els nostres ciutadans, les nostres crítiques, ajudaren a abandonar el privilegi de tenir un cotxe i conductor a la seva disposició dels regidors. Però manté algunes actituds que cal corregir, senyora Barberà. Mantenir un cotxe de la seva propietat, sense passar la ITV com és preceptiu, amb les rodes desunflades i amb evidents signes d'abandonament en l'aparcament d'aquesta casa, és un privilegi descarat front a aquelles persones que són multades en aquesta ciutat per tenir un cotxe abandonat. Multades per acord de la Junta de Govern, li puc donar l'expedient, que presideix en quantitats que arriben a 600 euros. Per què no els explica vostè mateixa a aquestes persones
perquè elles no poden i vostè sí pot. València és una ciutat aturada, sense cap capacitat d'inversió. Dos símbols poden definir-la. Un a cel obert, el nou estadi del Club de Futbol València, i uns altres en soterrani, la línia de metro inacabada T2 o l'aparcament de la plaça de Bruixes. La situació d'endeutament a nivells intolerables ens han dut a aquesta situació. Un deute de 1.009,2 milions i un pagament del deute de 110 milions. Els hi vull ensenyar perquè em sembla important que ho graven. 110 milions de pagament per endeutament en les dades d'ara. Però és important això perquè després la inversió és exactament la meitat que aquestes dades. Un nivell d'inversió ínfim, un deute, en definitiva, que fa que moltes obres estiguen aturades, un deute contra els interessos dels veïns. Van gestionar l'Ajuntament com si estacaren els gossos amb llonganisses i ara estem pagant les conseqüències. S'ha malbaratat molt i es volia continuar en la mateixa direcció. Es recorden que l'any passat volien ampliar el Palau de Congressos, actualment en situació econòmica delicada. Es recorden que fa poc més d'un mes somiaven amb la subseu olímpica de Vela sense fer cap plantejament de costos econòmics ni de prioritats? Haurem de pagar el que vostès s'han gastat i tots els valencians devem. Això implicarà una gestió austera, amb pocs recursos, moltes vegades amb clares limitacions. Serà la seva herència, la seva trista herència que li deixaran els valencians. Senyora Barberà, la ciutat de València de veritat que està bruta. Mire, hem fet aquesta foto ahir, en podríem haver fet 1.000 més. 1.000 més. Està bruta per molt que la senyora Barberà no ho vulgui reconèixer. I està més bruta quan més ens allunyem de la plaça de l'Ajuntament. Amb algunes excepcions, és cert. Hi ha carrers que es netegen tots els dies on viuen algunes regidores. Però la majoria de la ciutat es correspon bé amb la trista imatge del parc de Capçalera, un dels primers parcs de la ciutat plens de brutícia, de rates i de mosquits per deficiències en derratització, en manteniment i en neteja. Estem d'acord amb la senyora Barberà en una cosa. En moltes ciutats la freqüència de neteja no és major que en València, estem d'acord. Però vostè confon la freqüència de neteja amb el net que està a València. I són dues coses molt distintes. Si no es fa res per prevenir la brutícia, encara que a vegades es netegi, la ciutat està bruta. Moltes ciutats fan polítiques de prevenció, evitant, per exemple, al màxim envasos i vasos no reutilitzables que després acaben en terra, implicant a les empreses en la disminució de residus, fent campanyes de conscienciació ciutadana. Moltes ciutats recorren a la participació ciutadana per evitar les molèsties dels excrements dels gossos. No es tracta que cal només de polítiques de netejar, també es tracta de fomentar polítiques que reduïsquen la producció de brutícia. I d'això res, senyora Barberà. Manca de defensa de la ciutat. Aquesta ciutat continua sent maltractada pel govern de Madrid i moltes vegades també per la Generalitat. Recordem la seva actitud, senyora Barberà, combativa quan governava el senyor Rodríguez Zapatero en Madrid. Mai poguérem veure que fera el mateix amb els senyors Camps o Fabra en la Generalitat. Però ara, amb el senyor Rajoy en Madrid, les coses han empitjorat més i vostè s'ha quedat totalment muda i dòcil. El seu silenci actual evidencia que la seva defensa de València d'abans era només postureo polític front a una opció política distinta a la seva. Dit d'una manera més clara, la seva defensa de València no era realment el que semblava, era només una postura política per atacar al seu contrincant polític on usava a València com a excusa i com a eina de confrontació. Però veiem alguns exemples. Continua igual l'IVA del 21% de falles i actes culturals i és inexplicable a l'hora de defensar aquesta rebaixa a les falles i als actes culturals la posició dels seus diputats que siga el silenci i el vot en contra. Cal defensar més les falles on toca i començar a treballar d'una vegada per totes per un pla estratègic de millora.
València torna a ser una ciutat obligada en els pressupostos del senyor Rajoy per a 2014. Tenim un parc central depenent de les inversions centrals. ¿Se recorda, senyora Barberà? Le ruego vaya terminando. Ja anava parlant d'aquest parc allà als anys 90. Por favor, que le ruego que vaya finalizando. Acabe de seguida. Ja parlava d'aquest parc, però ni un duro per ell, ni un duro per l'ICO, per a financiar les obres de la Dàrsena, res per al Museu de Ceràmica, res per a trens de Rodalies. En València tenim 300.000 persones aturades segons l'enquesta de població activa, una quantitat creixent. I cal lluitar contra l'atur amb polítiques actives, és evident, però cal no fer polítiques que l'augmenten. Quines les augmenten? En primer lloc, la liberalització d'horaris comercials i la creació de grans superfícies comercials. Li reiterem que hi ha dades en la Seguretat Social que indica que això augmenta l'atur en el comerç. La política de impedir cap actividad en el Cabanyal. Es que si hubiera utilizado esto para hablar tiempo, para hablar de la ciudad y no de otras cosas, le hubiera dado tiempo, pero está muy superado, está en 11 y pico. Está muy superado. Lo ruego, por favor, que tome asiento. Pues molt bé, senyora. ¿De acuerdo? Moltes gràcies per la seva atenció, sobretot. No, es por lo que se ha quedado la Junta de Portavoces. Gràcies, senyora alcaldessa. Senyor Grau, de veritat que és un plaer debatir amb vostè en tots els plens, però vostè no és l'alcalde de València. Avui València ha tornat a ser una ciutat endarrerida en tot allò que significa participació, democràcia i transparència. Senyora Barberà, no ha tingut vostè la valentia de debatre amb els portaveus escollits pels valencians. I això és un acte de menyspreu a totes les persones que ens van votar, però també és un acte de covardia política. Vostè no sap debatir en condicions d'igualtat. Necessita sempre una tarima, una trona, per estar damunt dels altres, en superioritat de condicions. S'està mostrant cada vegada més incapaç d'adaptar-se als temps actuals. I volia dir algunes coses que em semblen importants de la seva intervenció, de la intervenció del Partit Popular. Primera, no és realista dir que s'ha fet una gestió d'aquest tipus quan es té un deute de més de 1.000 milions d'euros amb dates de 30 de setembre. No és veritat, això no és realista. Segona, eixint de la recessió, doncs mire vostè, per què no li pregunte als 6 milions d'aturats i als més que van haver l'any que ve, segons els pressupostos que ha fet el seu partit, per què no li pregunte als més de 100.000 aturats de València? Vostès confonen eixir de la recessió amb que el senyor Botín guanyi més diners, però la majoria de la societat no és el senyor Botín ni uns quants pareguts. Tercer, es preocupen de l'ocupació, però no es preocupen de generar més atur ampliant els horaris comercials donant llibertat. Li repeteix, un 4% de pèrdua segons les dades de la Seguretat Social de Comerç des que es va instaurar la liberalització d'horaris comercials. Prohibeixen la rehabilitació del Cabanyal quan es podrien generar molts llocs de treball. I serà molt bona la Fórmula 1, però algo falla, Algo falla perquè algú l'ha tingut que aturar perquè no tenia diners per a pagar-lo. Però mire, no volem continuar per ahí. Volem deixar clar que és possible una altra manera de gestionar l'Ajuntament, amb distintes formes i sobretot amb distints fins. Amb unes formes més participatives, menys d'ordeno i mando sense actuar de manera autoritària, amb uns objectius on no es pense només en uns quants, sinó en la majoria de la població. Pensant, per exemple, en tot el comerç de València i no només en les grans superfícies, millorant i gestionant i controlant els contractes municipals i municipalitzant aquells serveis que es fan millor directament des de l'Ajuntament, apostant de forma decidida per la mobilitat sostenible, en lloc de prioritzar sempre els vehicles privats a motor, encara que es faça molt de postureo, li reconec, es fa molt de postureo, que no es tradueix a coses concretes. Lluitant de veritat contra l'atur, començant per no fer pràctiques que l'augmenten, fent una opció d'urbanisme del segle XXI basat en la rehabilitació i oblidant plans com el del Cabanyal que són insostenibles a tots els nivells, mantenint una ciutat neta amb campanyes de neteja i desinfecció, però també de prevenció de la brutícia, millorant i augmentant els serveis socials bàsics, ensenyament, sanitat, serveis socials de caràcter públic,
a tots els valencians. Es pot governar de moltes maneres València. Li ho volem recordar sobretot a aquelles persones que són menors de 30 anys i que no han vist fins ara altres formes de governar en aquesta ciutat. Els demanem que comparen amb altres ciutats d'Espanya i d'Europa i que ells mateixos vegin les diferències. Són molt evidents i val la pena apostar per la seva millora. Senyora Barberà, li vaig a fer entrega de les propostes de compromís i també de les propostes que ens han fet a través de la nostra pàgina web els veïns, alguns veïns de València.